Bon dia, ratolins i ratolines, benvinguts al llibre Contacontes. Avui vos porto un conte molt original de l'autora Olga de Dios. És una autora que a nosaltres ens agrada moltíssim. L'ocell groc. Este llibre està dedicat a totes les persones que comparteixen lliurement els seus coneixements. Clar, perquè no només es comparteixen els joguets, també les idees. Per exemple, si a tu se t'ocorreix un gran joc, doncs en lloc de guardar-te'l per a ti, pots compartir-ho amb els teus amics i així juguem tots. Anem al conte. Abans de néixer ja eren diferents. També tenien algunes coses en comú. Mira, este és un gran voltor, un tucà amb tots els seus colors, el nostre prota, l'ocell groc, la cacatua, amb la seva cresta de punky, el picot, l'ànec mandarí i el gran albatros. I tots s'assemblen? Són diferents, però tots són ocells. L'ocell groc no podia volar. No podia volar amb les seues petites ales. L'ocell groc tenia molta traça amb les seues petites ales que podia arreglar qualsevol cosa. Mireu, també creava nous invents. Per exemple, mira, un casc que dibuixava. O una pilota de tenis motoritzada que es movia sol. El que més li agradava era compartir els seus invents. Veus? Bon viatge! T'enviarem una postal! Els que podien volar, de mica en mica, van anar marxant a altres llocs. Cada setmana, Teo, el carter, li portava el correu. L'ocell groc rebia postals de llocs molt llunyans. Així va descobrir que al món hi havia altres ocells que no podien volar. Un dia, l'ocell groc es va posar trist. Què et passa? Li va preguntar Teo. M'agradaria poder volar per conèixer aquests llocs, va dir l'ocell groc. Teo va tindre una gran idea. Per què no inventes alguna cosa per poder volar? Jo t'ajudaré a fabricar-ho, va dir Teo. Van treballar tot el dia i tota la nit. I l'endemà al matí, quin gran invent! Pareix una motxilla, veritat? Amb un helicòpter. Sí! Bon viatge! T'enviaré una postal! Li va dir. L'ocell groc va travessar un mar. Mireu quants ocells que habiten a la mar. Uau! Va arribar a un desert, on va conèixer dos estruços. Un d'ells també volia volar. Tots dos van col·laborar per adaptar l'invent perquè pogués volar. L'avestrús que volava. L'avestrús va volar i va compartir l'invent amb la gallina, que tampoc pot volar. La gallina va volar i va compartir l'invent amb el kiwi, que pareix una fruta però també és un au. El kiwi va volar i va compartir l'invent amb el pingüí, que tampoc pot volar. El pingüí
va volar fins a l'altre pol i va compartir l'invent amb l'osa polar. Aleshores, l'osa polar es va mudar al pol sud. En aquell moment, l'ocell groc ja havia donat la volta al món. I de tots els llocs que va visitar, hi va haver un que li va agradar especialment. Oh, que bonic! N'hi havia granotes de 3 ulls, monstres blaus, cuca pilota, i mira, arbres amb ulls i amb boca. L'ocell groc es va quedar a viure en aquest indret i va escriure una postal al seu amic Teo. Estimat Teo, gràcies al nostre invent he pogut viatjar arreu del món. Ara visc en un lloc molt bonic, on m'ho passe força bé amb les meues noves amigues i amics. Compartir el nostre invent ha sigut molt útil. Després d'adaptar-los, l'estrus va poder acomplir el seu somni. La gallina va ser lliure i el kiwi va descobrir llocs diferents. El pingüí ho va compartir amb l'osa polar per ajudar-li a trobar una nova llar. Espere que ens vinguis a veure ben aviat. T'estima el teu amic, l'ocell groc. I conte contat, conte acabat. Sabíeu que existien tants pardals? O que existien alguns que no volaven? Bé, això és la màgia dels contes, que cada dia ens ensenya coses noves. Bona nit, cresol, que ja és de nit.